Sant Josep fa bugada a dintre del morter i posa la flaçada també al travesser. La Verge Maria hi posa un llençol i els àngels canten, l'adoren. Al·leluia, Kyrie eleison. Sant Josep fa espada i fora l'orada al foc, amb naps i cansalada ja bull a poc a poc. La Verge Maria hi posa una cor i els àngels canten, l'adoren i fan Al·leluia, Kyrie eleison. Sant Josep fa la pasta amb un tros de llevant i després ell la tapa. Quin pa més encertat! La Verge Maria hi posa el perol i els àngels canten, l'adoren i fa sol. Al·leluia, Kyrie eleison. Sant Josep fa l'endreça, escombra els racons, neteja els fogons. La Verge Maria fa non al bressol i els àngels canten, l'adoren i fan Al·leluia, Kyrie, altra vegada.